Hi ha un aspecte de la vida fraternitat que es fa difícil moltes vegades, que és el mateix germà. De vegades hi ha coses d'ell, com el seu caràcter, alguna cosa que fa, que no ho fa a la teva manera, te crees expectatives d'ell i de vegades no és així. Llavors jo utilitzo i tinc 3 maneres per apaivagar aquest enuig o aquesta ràbia. La primera és compartir-ho amb un altre germà, o fins i tot confessar-ho. Això és una cosa, això de compartir, de vegades em costa, però quan ho fas o ho faig em sento molt bé, em tranquil·litzo molt. Una segona manera és recordar que tu, un mateix, jo mateix, sóc un pecador, que tinc una creu, que tinc també els meus defectes i potser molesto als altres o no faig les coses tan bé com s'haurien de fer. Això també em fa pensar, no tinguis tanta ràbia pel teu germà. I una tercera manera que utilitzo és mitjançant un text que sempre ve a la ment, que és la carta a un ministre, en la qual Sant Francesc s'adreça a un ministre que volia marxar a un eremitori per estar tranquil dels germans que el molestaven i que diu així: no vulguis res més del germà sinó allò que el Senyor et doni i que això et valgui més que un eremitori.